Malpàs és un poble petit, deu tindre una cinquantena de cases. Actualment no hi viuen ni 30 persones. Hi ha bastanta gent gran, 2 o 3 famílies amb canalla i 2 persones joves que ens hem quedat al món de l'agricultura. Jo tenia 16 anys, realment jo em volia quedar a casa. A casa no ho volien, ens volien fer estudiar i ja que marxes, doncs és molt difícil marxar sol i més sense conèixer res més que és el que és la comarca. Ca! Vamos! Així! Vaig estar 2 anys a Lleida fent un grau mitjà d'electricitat i sempre pensava que aquí podia tornar amb aquests estudis. I ja va ser el xip de dir, bueno, Lleida ja ho he vist, vull provar d'anar-me'n a Barcelona. Em vaig ficar a treballar i mon pare es va fotre molt malalt. No sabíem el que passaria, ell no es veia capaç de portar tot el que portava, doncs les vaques, els tocinos, i em va fer l'oferta de que les vaques marxaven de casa. A mi allò no em va semblar, vull dir, no ho veia. I llavors vaig fer el plantejament de, bueno, me ho deixes provar, mentre tu te recuperes, ho porto jo. Aquí la majoria de cases es dedicaven a la llet, fins que la llet va començar a desvaluar-se i els van donar el suport de que les vaques de carn seria el millor. Llavors quasi tothom va plegar de les ovelles i de les vaques de llet i es van quedar amb vaca bruna del Pirineu. Al principi és complicat de tornar, perquè penses, sé on m'estic ficant, ho he viscut de sempre, sé el que hi ha, sé el que m'hauré de sacrificar. Potser el primer any tens més el suport de ton pare, perquè encara no estàs tu al capdavant, sinó l'ajudes una mica, no? Els animals encara són seus, no t'has de preocupar tant, fins que te quedes tu realment al capdavant i llavors sí que fas un xip de dir, bueno, si no ja estic jo, doncs això no funciona. Passes èpoques dolentes, que no estàs prou a sobre i se't mor un animal, o no estàs prou a sobre i l'herba va tard, o... Clar, també és experiència, no? I saber, però al principi és molt dur. Sí que és tornar a casa, tornar a la tranquil·litat, però sempre tens allò. I si no haguessis tornat, com seria la vida allà? Com hagués acabat? Potser m'hagués guanyat molt bé la vida, però tampoc no m'apeteix, saps? No sóc ambiciosa, amb poc me conformo. No vull més. Penso que hi ha molta desconnexió. Com la gent desconeix el que és la terra, o el que és viure de la terra, o el sacrificat que és fer un litro de llet o fer un bistec. Nosaltres anàvem a l'hort perquè estava el padrí i a berenar anaves a l'hort. I què feies? Una pastanaga i un tomàquet. I al mateix hort ho menjaves. Doncs jo veia nens que quan s'acabés la pastanaga, això què? Pues al·lucinaven i dius, sí, que guai, no?, que pugues menjar així, agafat de la natura i... Pues coses així, que aquí no ets conscient. Jo crec que de les abelles n'hauríem d'aprendre tots molt. El primer que et diuen d'abelles, sí, abelles, i n'hi ha una reina. Sí, però la reina no mana. Vull dir, és una comunitat. Allí el que manen són les obreres. Se saben comunicar, saben temes de matemàtiques, per què fan hexàgons, per què no són redones, no són quadrats, perquè han d'aprofitar tot l'espai que tenen. Vull dir, són animals que amb tots els animals hauríem de conèixer i ens ensenyarien molt, però les abelles a més, i ens ajudarien a fer la comunitat i a fer cooperativisme i ajudar-nos entre nosaltres, perquè una abella per si no és res. Una reina per si no és res, és tot el grup. Sempre comencem per una punta i anem a fer. I no sé si es nota que hi ha unes gotetes, això seria el nèctar. Mira, això és la mel.
A les cases pairals sempre han tingut abelles. Aquesta era una zona que feien bastanta mel. I tenien ruscos i la padrina se'n recorda de treure mel. On t'hi vols seure? Si vols ir? Aquí. On estem o no? Aquí a l'època de quan van néixer els padrins o quan eren jovens, la gent ja estava que havien de marxar a la ciutat perquè hi havia més oportunitats. I llavors va haver una despoblació molt bèstia. Després van tindre la sort que a la comarca i van fer les centrals hidroelèctriques, tant de la Noguera Pallaresa com de la Ribagorçana. I en aquest poble tenim la sort de que hi havia les mines de carbó que les feien servir per a fer sobretot ciment per les preses. Pues aquí vivia molta gent, vull dir, amb tota la història va haver 7 bars, hi va haver un cine, i feien sala de ball. Al moment de que les preses se van acabar, les mines van tancar i tota la gent va tornar a marxar. I són totes les runes que ens trobem ara. La veritat que és molta nostàlgia. Quan marxes uns dies valores molt tant el que tens a casa amb el que et dediques com valores el paisatge que tens i el que hi ha. I molts cops quan t'agòbies o quan tens un mal dia penses ja, ui, que me'n vaig al cap de la muntanya, estic tranquil i me relaxo i no ho penso. I només de veure ocells, veure cabirols, doncs ja estàs tranquil. I això no és una gran sort. És un gran privilegi que tenim. I no te'n canses, mai te'n canses d'aquest paisatge. Sempre canvia també. És que no cal res més.